Durant el 2017, i això està integrat, tot el que avui explico està tot integrat en l'informe anual del 2017, s'han treballat tres laboratoris. Un és l'estudi comparat de les mesures de regulació del lloguer a l'àmbit amb les principals ciutats europees. Un segon, que s'ha treballat conjuntament, sobretot i fonamentalment des de l'àmbit de la Secretaria d'Habitatge i de l'Incasòl, que és l'índex de referència de preus del lloguer, que finalment serà de Catalunya, no només de l'àrea metropolitana o de la demarcació, i després l'oferta i demanda de lloguer. No hi haurà desenvolupament sostenible de les ciutats sense garantir habitatge de qualitat per a tothom, i hem de ser molt conscients de quines són les capacitats que tenim i de com podem actuar. En aquest sentit, crec que necessitem, d'una banda, treballar en diversos nivells. Deia molt bé la presidenta de l'Observatori que estem treballant a nivell conjuntural. Evidentment, els ciutadans necessiten respostes immediates a la seva situació d'emergència. I, per tant, aquesta emergència habitacional l'estem treballant a través de les dotacions que fem cada un dels municipis, fins i tot de les administracions supramunicipals, de poder treballar en la situació actual. Per tant, si ens fixem en l'increment i esforç que hem fet els diferents ajuntaments en relació a les emergències, als ajuts d'emergència per ajudar a pagar el lloguer, per ajudar a pagar subministraments, per fer front a la pobresa energètica, aquesta és una realitat que estem treballant, i l'estem treballant els diferents ajuntaments i l'estan treballant fins i tot les administracions supramunicipals des de la Diputació de Barcelona amb uns ajuts a l'emergència social i, per tant, ajudant a que els ajuntaments puguin fer front a aquesta situació. També, i saludo que des del Govern de la Generalitat també es posi específic èmfasi en la inversió en el parc existent. Nosaltres hem de treballar sobre aquest parc existent, perquè aquest parc existent és el que ens donarà aquestes oportunitats d'anar incrementant aquest parc d'habitatge assequible que necessitem i aquest parc públic, per tant, aquest parc públic d'habitatge. Això és imprescindible. Catalunya té un territori, i l'àrea metropolitana tenim un territori que està ja molt treballat. Les nostres possibilitats de créixer en nou sòl que es programi són realment poques. Per tant, una de les opcions que tenim és el treball sobre el parc existent. Però no podem deixar de banda les polítiques urbanístiques. No podem deixar de banda aquestes polítiques urbanístiques i hem de, per tant, ser agosarats, ser molt valents en les polítiques de planificació urbanística. Per tant, jo demanaria al nou govern de la Generalitat, al secretari en exercici, però també al govern que vingui, que sigui molt valent en les polítiques urbanístiques. I, per tant, que comencem a incrementar les reserves, que incrementem les reserves. Perquè encara que els municipis tinguem aquesta voluntat des del planejament propi d'exigir-nos més reserves per habitatge assequible, no ho assolirem des de la iniciativa local. Ho assolirem si aquestes reserves es posen des d'una política de planificació urbanística global. Per tant, jo els hi puc dir, des de la meva ciutat farem passes endavant molt importants en el nou creixement futur de Sant Cugat, però aquestes passes endavant de creixement futur d'una ciutat no solucionen el gran problema que tenim en aquest moment. Per tant, jo demanaria també això. No puc estar-me de denunciar la inactivitat del govern central. No puc estar-me'n. No puc estar-me de denunciar el plan d'ajudes a la vivienda que ni estan, i no sé si les hem d'esperar o no les hem d'esperar. I per tant, també políticament, hem de denunciar aquesta inactivitat, perquè tenim la sensació que aquí estem sols. I per tant, si hi ha qui anuncia determinats plans d'ajudes a la vivienda, que comencin a donar la cara, i per tant, hem de denunciar també aquesta inactivitat. I finalment, hem de saludar també la possibilitat que ha obert en aquest moment l'Institut Català de Finances per donar préstecs i, per tant, crèdits per construir habitatge assequible, per noves promocions d'habitatge de lloguer,
i bonificar l'interès. Això ens interessa, els que tenim societats d'habitatge i, per tant, volem tirar endavant promocions d'habitatge. Ens hem trobat molt sols quan les entitats financeres no ens han obert l'aixeta, no ens han donat la possibilitat. Avui l'Institut Català de Finances ens dona aquesta possibilitat. Això també ho hem d'abordar, perquè si volem tirar endavant noves promocions d'habitatge, si volem fer aquestes reserves més agosarades d'habitatge assequible i volem fer que es construeixi aquest habitatge assequible des de la promoció pública, aquesta promoció pública ha de tenir accés al crèdit. I aquesta és una realitat que hem d'afrontar. I acabo. Importantíssim aprofundir en l'índex de referència del preu del lloguer, perquè com a mínim jo els puc dir que a la meva ciutat el preu del lloguer s'ha incrementat en un 47% en els darrers 4 anys. És, com poden comprendre, és un drama, és un drama. I hem de poder començar a intervenir de manera consensuada, però amb aquest índex de referència del preu del lloguer. Per tant, des de la Diputació estarem acompanyant a tots els ajuntaments, estarem i serem socis lleials de tots els ajuntaments, socis lleials de la Generalitat de Catalunya, de l'àrea metropolitana, per tirar endavant aquest observatori i després poder prendre mesures d'aplicació política que ens garanteixin poder matisar la situació que tenim avui i apropar-nos als estàndards europeus. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Des de la Diputació de Barcelona participem en l'Observatori de l'Habitatge i precisament avui que es presenten aquestes primeres dades de l'Observatori hem de mostrar la nostra satisfacció per tenir dades, per tenir indicadors i la nostra preocupació per la situació de moltes famílies amb vulnerabilitat i que tindran dificultats per abordar la seva situació d'habitatge. Realment, en aquest moment, les administracions públiques catalanes ens trobem davant un gran repte, que és la d'incrementar aquest habitatge assequible per a la ciutadania, un habitatge assequible que ha de conformar el parc públic de lloguer de les diferents ciutats, de les diferents poblacions, i per a fer això necessitem no només tenir les dades, sinó treballar sobre aquestes dades i poder començar a prendre polítiques concretes d'actuació.